Jo crec que per això tenim uns ponents perfectes. Jo crec que són de les persones més experimentades a Catalunya en l'ecosistema català amb transferència tecnològica, començant per el Xavier López. El Xavier López, com sabeu, és el director general d'Eurecat, però ell també ha treballat a la indústria, va ser conseller delegat de Torrot Elèctric i a altres centres tecnològics com Escam. La Gemma Torroella és cap de programes de Caixa Capital Risc, ella és la responsable d'Emprenedors 21 i més recentment ha estat la creadora d'un programa conjunt de Caixa Capital Risc amb la Fundació La Caixa d'incubació d'estats inicials d'empreses biotecnològiques, el programa Caixa Impuls. La Gemma també, abans d'estar a la Caixa, va estar treballant a Barcelona Activa i a l'Institut Català de Tecnologia. Per tant, és una persona que ens podrà donar tota la seva experiència amb aquesta taula rodona. I el Javier Marcipar. Javier Marcipar és el director general de Cimne Tecnologia, que és una incubadora de startups tecnològiques que surten sobretot del Cimne, que és un dels centres capdavanters de Catalunya de creació de startups que arriben al mercat. A més, el Javier és un inventor, és un emprenedor i una persona molt experimentada que fins i tot és dels que ha tingut la sort de negociar èxits o sortides d'empreses exitosos a Catalunya. I només per acabar, jo simplement m'agradaria posar aquesta taula en situació en el que vindrà després. Aquí tenim la visió si vulgueu, del Technology Push, però més tard tindrem l'opinió de la indústria, tindrem l'opinió de les universitats i jo crec que completarem amb la jornada d'avui totes les visions per donar-nos una foto ben completa del que és la transferència tecnològica. I sense més dilació, sisplau, m'encantaria que ens expliquéssiu la vostra visió i les vostres experiències en transferència tecnològica. Només dir-vos una cosa. El programa és bastant estricte, llavors, quan passin 7 minuts, jo us hauré d'avisar perquè aneu limitant. Però després ja tindrem més temps de parlar, preguntes i demés. Vols començar tu, Gemma? Hola, sí? Hola, bon dia. Perfecte. Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies a la Fundació per la Indústria per convidar-nos a compartir aquesta jornada i també l'experiència que des de Caixa tenim i la visió que tenim de com abordar i sobretot com contribuir conjuntament amb la resta d'agents que estan jugant amb aquest partit que tenim tots davant la taula per contribuir a crear empreses i a millorar la transferència. Abans de res, presentar-nos perquè el que som i el que fem i sobretot com ho fem depèn molt dels nostres orígens i de la nostra cultura com a empresa. Caixa Capital Risc som inversors, però formem part d'un grup encapçalat per la Fundació Bancària La Caixa. Això ens marca molt. Veureu que en cap cas els programes que fem els hagués fet un capital risc a l'USO. La Fundació Bancària encapçala tota la nostra organització. Com sabeu, té un pressupost d'uns 500 milions anuals ja des de fa 5 anys que dedica a l'àmbit social, a cultura i també a recerca. La Fundació, a part d'obra social, és propietària del que seria Criteria Caixa. Criteria Caixa és un holding que té actius per valor de 20.000 milions d'euros en empreses estratègiques al país, en el sector de les infraestructures, gasístiques, telecomunicacions, bancari. És propietària, entre altres, de CaixaBank i propietària de Caixa Capital Risc. Això ens dota d'uns recursos, d'un acompanyament, els nostres pares, germans a nivell organitzatiu, ens doten d'unes capacitats que si se suma al que és el capital risc ens permet fer coses, crec que extraordinàries i úniques des del punt de vista de capacitat financera, però també des del punt de vista d'enfoc. Nosaltres, com a capital risc,
gestionem 200 milions d'euros que invertim en empreses en fases molt inicials en els àmbits de les ciències de la vida, les tecnologies de la informació i la indústria. I des de fa un parell d'anys, atès que l'entorn ha canviat molt des que ens vam crear, hem canviat també la nostra activitat i hem desenvolupat uns vehicles i uns programes que són els que us presentaré avui en l'àmbit de la transferència de tecnologia. Més concretament, fa un parell d'anys el que vam veure, vam fer una anàlisi com a grup i vam veure que cobríem realment un espectre molt ampli de la cadena de valor. Teníem a l'inici de tot la Fundació Bancària, que com deia inverteix anualment molts diners directament a centres punters en l'àmbit del càncer, de l'Alzheimer, sobretot molt centrat en ciències de la vida. Dona suport també a projectes i dona suport també a investigadors. De fet, crec que el conseller, quan feia referència al Israel Ruiz, vicepresident del MIT, és un exbecari de la Caixa. Per tant, tenim il·lustres investigadors i representants arreu del món després de tots aquests anys apoyant centres, projectes i investigadors. Més endavant, havia un buit, el Vall de la Mort, que comentava, descobert, on no estàvem fent res i després arribàvem nosaltres com a capital risc. Com a capital risc teníem vehicles per fases inicials i els nostres companys dels equips d'inversions estaven cansats de dir als emprenedors que venien si haguessis fet. Si haguessis fet això de forma diferent, ara estaries en una situació diferent per negociar una inversió. Si haguessis pres aquesta decisió en lloc d'aquesta altra, d'un abast en lloc d'un altre, ara estaries en una situació diferent. Per tant, ens valien els projectes quan les decisions clau pel seu futur ja havien estat preses. La voluntat d'incidir en aquestes fases inicials, per tant, per la nostra part, hi era. I més endavant el que tenim és una capacitat per anar acompanyant els projectes al llarg de la vida, amb rondes A, fins a 3 milions d'euros, però és que si calen més diners tenim a Criteria. I s'ha donat el cas a vegades que empreses que necessiten encara més múscul financer per ser acompanyades a un punt de valor que està més lluny, si nosaltres no arribem, Criteria arriba i inverteix directament. Per tant, aquesta capacitat que tenim al llarg de la cadena de valor és únic i ens dona un avantatge per poder contribuir d'una forma diferent. Com ho vam fer? El que vam fer és, en aquest gap que teníem entre Fundació i Caixa Capital Risc, crear un programa, que és el programa que anomenàvem Caixa Impuls, on combinàvem els diners de l'obra social, que donàvem encara en aquestes etapes fons perdut, és massa d'hora perquè s'hi fiqui un capital risc, per tant els diners eren en forma d'ajuda de fundació, amb el coneixement, contactes i la visió d'un capital risc i del mercat. Aquest programa té els elements que té qualsevol element de qualsevol programa de transferència, té mentorització, té formació, té acompanyament, assessors, però el que és particular és que tenen els participants moltes converses amb un entorn amable que seran crítiques i reals en un entorn futur. Parlen amb aquells stakeholders que són claus per tal que puguin replantejar-se aquelles decisions que dèiem que havien de prendre en aquell moment inicial. M'avisaràs, no sé com vaig. Jo apuntaria, en tot cas després si voleu aprofundir més en el programa, però 3 de les lliçons que hem après després d'aquests 2 anys, estem ara en plena acabant la segona edició d'aquest programa, que hem après, i algunes s'han apuntat als ponents que han estat prèviament. La primera feia en referència, en algun cas, Miquel, crec que eres tu, a aquest canvi cultural. Ens hem donat compte, fins i tot dissenyant el programa, que la cultura de la Fundació i la del capital risc per posar-nos d'acord i fer un programa conjunt era absolutament a les antípodes. Parlàvem amb paraules diferents però dèiem coses diferents. Tots dos parlàvem de maximitzar l'impacte social però no ens enteníem. Maximitzar impacte social és donar el màxim d'ajudes al màxim de projectes. Nosaltres maximitzar l'impacte és donar el màxim de diners a aquells projectes que tenen més possibilitats. Uns parlàvem d'ajudes, els altres parlàvem d'inversió. Hem trobat un punt intermig que està prou lluny dels investigadors com perquè estiguin en un entorn que els obligui a fer un canvi, però prou a prop com perquè puguin entrar-hi.
La segona lliçó és que hem hagut d'obrir el programa, ràpidament vam aprendre, a tots els decisors que són crítics pel programa. Van començar els project leaders, que diem, els responsables del programa, i abans d'acabar la segona edició el que teníem allà eren equips de transferència que estaven directament assistint al programa per parlar amb els mentors. L'impacte amb la presa de decisions crítica pel projecte va ser dramàtica. I finalment la tercera lliçó que hem après és que molts programes venien molt limitats pel que es podia fer, per les vocacions, les capacitats o fins on es veien capaços d'arribar els equips que estaven al capdavant d'aquell projecte, fins i tot dels diners que tenien o que podien esperar aconseguir per tirar endavant un any més. En altres paraules, si hi havia una ajuda de 60.000, feien un projecte de 60.000, i si hi havia una ajuda de 200, feien un projecte de 200. El que fem en aquest cas és centrar-nos en el que el projecte necessita, a través de tot aquest feedback. I el projecte a vegades no necessita ni un experiment de 60 ni de 200, sinó que necessita un experiment de 10.000. I a partir d'aquí hem construït i ajudat el projecte a tirar endavant. Aquestes són les 3 lliçons més importants per part meva. Merci. Moltes gràcies, Gemma. Un programa realment molt interessant i que creiem que ha arribat a completar aquesta cadena que tu deies entre aquesta vall de l'amor que hi havia entre els investigadors i els inversors. M'agradaria continuar amb el Javier Marcipar, que ens expliqui també les seves experiències a Cimne Tecnología y las seves opinions. Hola. Bueno, muy buen día. Quisiera primero comentar lo que es el CIMNE, porque seguramente la mayoría de ustedes no lo conocen. Es un centro de investigación en métodos numéricos, es un consorcio de la Universidad Politécnica de Cataluña y de la Generalitat. Entonces lo que hacemos básicamente es convertir la observación de los investigadores de problemas físicos, del movimiento del agua, el del aire, de procesos que pasan, de golpes, de cualquier fenómeno físico en un software que se puede reproducir en un ordenador. Entonces nosotros nos dedicamos a eso. Es un centro que tiene unos 250 investigadores y su misión, además de investigar y desarrollar ciencia básica, es transferirla al mercado, es hacerla llegar a la sociedad. Y para esto, como comentó Miquel en su charla, tenemos 4 mecanismos. El primero son cursos, seminarios, congresos, es actividades de divulgación y de formación. La segunda son servicios que se puedan dar a empresas, que la industria se acerca y hace falta desarrollar algo. Entonces, bueno, son contratos. En estos 2 casos no hay transferencia de propiedad intelectual. O sea, la propiedad intelectual queda en el centro y se explica o se da un servicio y se difunde el conocimiento. Las otras 2 formas son el licenciamiento, los contratos de licencia, donde una tecnología del centro se le permite ser utilizada para generar productos a otras empresas. Y la cuarta es la creación de nuestras propias compañías o la participación en empresas, donde aportamos no solo la tecnología desarrollada, sino un know-how de cómo evolucionarla y cómo se podría aplicar esa tecnología a otros ámbitos. Entonces, lo que yo les vengo a hablar y a comentar es nuestra experiencia en esta última fase o en esta última forma de transferir tecnología. Y estamos hablando de innovación, y la innovación al final es llevar ideas al mercado, ¿no? Y estas ideas pueden venir de 3 fuentes: de los emprendedores o de que son personas que tienen muy buenas ideas, que observan el mundo y son capaces de darse cuenta de necesidades que hay y tienen la inteligencia y la habilidad de poder convertirla en productos o servicios. Otra fuente de cómo llegan estas ideas al mercado y de dónde proceden son de las empresas, las grandes empresas o pequeñas empresas que tienen sus productos en mercado y que hacen innovación y que son capaces de acercarnos cada vez mejores productos, más evolucionados, y hay muchísimos ejemplos en el sector automoción, en Apple, Hewlett Packard, bueno. Pero son mecanismos internos de las empresas, de las grandes empresas, o medianas o pequeñas, para llevar estas ideas al mercado.
Y finalmente las ideas científicas. Son las ideas que salen de procesos de investigación, de gente que se pregunta cómo funcionan las cosas o cómo puedo hacer algo de una forma diferente. Estas ideas de la ciencia tienen unas particularidades diferentes a las anteriores. La primera es que no hay emprendedores, son investigadores que no tienen vocación de ser empresarios, tienen vocación de responderse preguntas. Además no hay un producto, sino que hay una tecnología que no está muy claro para qué se puede aplicar y en qué sector, ni siquiera cuál puede ser el producto o el servicio que se pueda dar. Sin embargo, son ideas que pueden generar un impacto muy grande en nuestro mercado. Entonces, el desafío con el que nos encontramos es, bueno, ¿y quién lidera un proceso de llevar una idea al mercado si no hay un emprendedor y no hay una empresa con una estructura que esté viendo el mercado y decidiendo cómo se tiene que transferir? Pues nosotros, en Simne, para solucionar esto, hemos creado una sociedad anónima, una empresa que se llama Simne Tecnología, es una empresa 100% participada y propiedad de Simne, y entonces nosotros nos dedicamos a incubar a incubar las pequeñas empresas y hacer el push a mercado. Tenemos tareas desde diseñar el sistema de transferencia, buscar al grupo emprendedor, formarlos, desarrollar los planes de negocio, buscar los socios, llevarlas a mercado, acompañar estas empresas en todo el proceso, de sacar el producto, de internacionalizarlo, de buscar inversión y demás. Es un modelo un poco diferente a lo que normalmente se puede ver aquí. Sin embargo, al igual que se ha comentado ya, son modelos que en otros países se están aplicando con unos resultados bastante buenos. Entonces yo les quería comentar qué es lo que hemos obtenido con esta compañía que hemos creado para crear empresas. Nosotros, desde que hemos comenzado, hemos creado 15 empresas. Todas las empresas son empresas basadas en productos, en tecnología, salida del centro de investigación. O sea que atrás de cada empresa hay una idea de un investigador de Simne. El investigador está en Simne siempre y nosotros llegamos a un acuerdo para poder de alguna forma generar una empresa que comercialice esa tecnología. De esas 15 empresas ya hemos vendido 2. Hemos hecho 2 exits. Hemos cerrado otras 2. Tenemos una empresa que está creciendo muchísimo y que todavía mantenemos una pequeña participación. Tenemos 4 empresas que están creciendo más o menos bien, pero que todavía no han hecho un gran despegue, pero que como mínimo no pierden dinero, sino que ganan un poquito de dinero y van creciendo y ganando cuota de mercado. Y tenemos otras 6 que son un signo de preguntas muy grande, que a lo mejor algunas de ellas tendrían que también cerrarse o deberían ya estar cerradas, pero bueno, asumir los fracasos nos cuesta mucho y veremos qué pasa con estas 6. Pero bueno, es un poco el resultado de lo que estamos haciendo. Y finalmente, como conclusión, lo que nosotros aprendimos es que nos tenemos que responsabilizar de todo el proceso cuando queremos llevar una idea científica a mercado. Tenemos que, desde el primer momento que se aparece la idea y que esa idea o esa tecnología puede tener una oportunidad, nos hacemos responsables hasta el día que vendemos la empresa. Y tenemos que crear una estructura que pueda gestionar este proceso. Y eso básicamente es la rapidez. Muchas gracias, Javier, y muchas gracias por haberte ceñido al tiempo. Yo creo que la visión de Javier es muy ilustrativa porque muestra cómo los centros de investigación intentan poner en valor esa creación científica. Pero los centros tecnológicos es, yo creo, otra pata importantísima que tenemos hoy la suerte de tener a Xavier López, que nos explicará la experiencia de Eurecat, que es el gran centro tecnológico en Catalunya. Molt bon dia. En primera instància, gràcies als organitzadors d'aquesta jornada per haver-nos convidat.
Jo, de fet, com anem curts de temps, i el Miquel ja ha dit tot el que jo havia de dir, quasi estic tentat de passar la paraula, no, però si em permeteu, jo ara reflexionava a partir de tot el que s'ha explicat ja, quins elements puc aportar una mica allò complementaris o d'utilitat respecte a la reflexió, respecte a l'acció, no només la reflexió, sinó l'acció que estem duent a terme. I jo volia incidir en alguns aspectes. El primer d'ells, el Miquel introduïa el concepte d'ecosistema d'innovació, jo crec que és molt important el fet que identifiquem la innovació com un procés molt complex amb el qual interactuen molts agents. Aquí una mica el missatge complementari és que jo crec, si em permeteu ser una mica disruptiu, que a Catalunya encara no tenim ecosistema d'innovació, tenim les peces de l'ecosistema d'innovació, però no treballem com ecosistema d'innovació. Un ecosistema es caracteritza per objectius comuns, que jo crec que no els tenim, treball coordinat, poquito, i a més uns pesos específics de cadascun dels agents que siguin proporcionals, i en aquest cas tampoc existeix. Per què dic això? Perquè Miquel i altres ponents anteriors també es referien, tenim una part del sistema de recerca públic que és excel·lent, les xifres de producció científica així ens ho demostren, tenim 11-12 universitats, Miquel, a Catalunya, 44 centres públics de recerca, tenim 20 i pico parcs científics i tecnològics, tenim, si no recordo malament, 15 instituts de recerca hospitalària, tenim el sincrotró, tenim el Mare Nostrum, tenim infraestructures científico-tecnològiques que fan de Catalunya una de les regions amb una densitat més important a nivell d'infraestructura, però també de coneixement científic, però no ens enganyem, aquesta part del sistema no està orientada a la innovació, està orientada a la recerca, que és la seva funció fonamental. A l'altre costat estan les empreses, estan tots vostès. Abans em sembla que el president de la Fundació ho descrivia perfectament, jo ahir mirava xifres, el promig de plantilla de les empreses catalanes 6,7 treballadors, si no recordo malament. Per tant, tenim un teixit industrial que és competitiu, però que està extraordinàriament fragmentat, molt diversificat i jo diria que no totalment, però bastant desconnectat d'aquesta altra part que jo abans descrivia. Abans també es comentava allò dels ponts. Eurecat, els centres tecnològics, naixem i treballem amb la vocació de ser un dels ponts, però a vegades podem tenir la percepció ara a Catalunya que Eurecat com a centre tecnològic, que és el resultat de la fusió de diversos dels centres tecnològics que venien ja treballant en el nostre país, és una entitat gran. No és veritat. Abans el Miquel també feia referència, si fem la comparativa en termes relatius respecte al Fraunhofer o respecte a altres entitats de missions anàlogues a Europa, el TNO a Holanda, l'UBTT a Finlàndia, Tecnalia al País Basc, Eurecat o els centres tecnològics, per no personalitzar, haurien de tenir un volum de negoci, si em permeten, 4 vegades superior a l'actual. Per tant, la peça del puzzle de la transferència encara és molt feble. I per últim també es feia referència al tema dels recursos públics. Jo només volia aportar el fet, jo crec que significatiu, que falten recursos públics, sí, però sobretot falten recursos públics que traccionin dels recursos privats, que abans també es comentava. De fet, i això no és una crítica, és una realitat, en els pressupostos generals pressupostos de la Generalitat del 2017, dels 488 milions d'euros destinats a R+D+I, només 27,7 milions d'euros estan destinats explícitament al foment de la recerca empresarial i la innovació. Per tant, falten recursos, però sobretot faltarien recursos que permetin traccionar del capital privat, perquè si una cosa s'ha demostrat en el país és que el capital privat inverteix en els processos, però
necessita un cert acompanyament, com abans dèiem, també per reduir els riscos en determinades fases d'aquests processos. Jo quasi les crítiques ja directament a Eurecat ja les deixo per les preguntes. Ja em quedaria aquí. Moltíssimes gràcies, Xavier. Jo crec que has tocat molts dels punts claus que s'han de discutir, que s'han de parlar, i jo crec que aquesta jornada és un lloc perfecte per fer-ho. Abans de passar a les preguntes del públic, a mi m'agradaria forçar els ponents a continuar discutint aquest tipus de qüestions. Jo crec que l'última que ha tocat el Xavier transmet molt del que ha de ser una relació simbiòtica entre el sector públic i el sector privat. Abans, quan ens explicaven el que inverteix el sector privat en R+D i el que havia de ser segons el que inverteixen els nostres veïns, quedava molt clar que la indústria no està apostant tot el que podria o tot el que estan apostant els seus veïns amb el desenvolupament de tecnologies. I a mi m'agradaria preguntar als ponents o provocar els ponents, per què creieu que les indústries us haurien de pagar els vostres desenvolupaments si vosaltres sou institucions públiques? Me alegro de que me hagan esta pregunta perquè Eurecat no és una institució pública, Eurecat és un centre tecnològic privat. Aquí en el país la tradició dels centres tecnològics bàsicament ha estat privada, van néixer com a conseqüència de l'empenta de gremis, de sectors industrials que van veure la necessitat de crear un centre que els facilités, que els proveís de tecnologies, de capacitats per fer assajos, etc. Eurecat, a través de la fusió, ha mantingut aquest caràcter privat. Sí que és veritat que la nostra, abans el Miguel es referia, la nostra fusió ha permès tenir una aliança públic-privada important i un model de finançament que dona un passet endavant respecte al que havien tingut els centres tecnològics anteriorment. Però en el cas, i em sembla que en el cas de la Gemma, públics tampoc sou. La pregunta no estaba preparada. Complicado, porque nosotros sí. Bueno, Eric, me has puesto en un problema. No lo sé muy bien, pero a ver, se me ocurre pensar en algunas... Cierto que nosotros somos 100% públicos como las universidades y muchos centros, y somos un activo público, como puede ser un edificio o otro tipo de activos. No se nos ocurre pensar que cualquiera de nosotros puede ocupar un activo público sin corresponderle el precio de mercado que tendría el uso de ese espacio público, para no hacer diferencia, para que creo que sea justo y equitativo. Pero también porque queremos que las universidades y los centros cada vez sean más eficientes y cada vez sean mayores y crezcan y que no nos cuesten cada vez más. Y para eso, y además para que nosotros mismos enfoquemos mejor nuestro trabajo. Una de las mejores medidas es ver si somos capaces de vender lo que hacemos, ¿no? Entonces, bueno, la mejor forma de hacerlo es que en vez de que nos pague más el gobierno para que investiguemos sin saber por qué ni para qué, es que nos paguen un poquito menos y que nos digan, oye, y búscate la vida explotando este resultado que has obtenido, ¿no? Però és difícil. Estupendo. Bé, m'encanta que vulguis provocar perquè jo també. A veure si ho aconseguim. A veure, realment jo crec que si un empresari o un inversor té davant un bon projecte, no dubta en invertir. I he començat dient que en molts casos, des del nostre punt de vista, el que dèiem és si haguessis fet. Per tant, un dels temes que des del nostre punt de vista trobem clau
és que també des de la part pública s'entengui quins són els drivers de decisió que després els diferents agents, tant de la indústria com de l'àmbit més financer, tenen per decidir si apoyar o no un projecte, per molt verd que estigui. I de fet en el programa, quan deia que venien gent de transferència, és perquè el que fem és fer-los explicar el seu projecte a gent que en un futur haurà de posar diners. I l'input que reben fan que tots canvin el plan, perquè els seus plans estan basats majoritàriament en supòsits. Suposen que els hi trauran de la mà perquè la recerca és molt bona, però potser no hi ha mercat. Suposen que els experiments aniran tots bé, però en alguns casos passaran 10 anys i desenes de milions d'euros per veure si allò va bé o no va bé. Per tant, és molt important que es coneguin i el principal impacte que estem tenint en els centres, amb els centres de transferència i amb els investigadors, és que es sorprenen, i de fet a la presentació us les passaré, porto declaracions dels participants, de que sorprenen de com es veu el seu projecte des dels altres punts de vista. Això és molt important, perquè si en són conscients, un participant de la primera edició deia estic començant el projecte de forma radicalment diferent, perquè hi ha coses que ja tinc en compte. Per tant, crec que ha d'haver un àmbit per la recerca pura, però quan hi ha una intenció de transferir, has de tenir molt clar el que espera i en base a què prendrà la decisió el que ha de posar diners en aquest projecte. I també volia dir que hi ha un ràtio d'èxit molt baix. Per cada projecte que baixi bé, n'hi ha molts que baixin malament. Això és l'ADN del nostre negoci. El projecte que va bé ha de cobrir les pèrdues dels 10 que haurem de tancar. Per tant, jo crec que en l'àmbit molt inicial sí que entre tots, àmbit públic i privat, hem d'assumir aquest risc i hem de contribuir a finançar els centres i tots aquests projectes que no aniran bé perquè encara no sabem si poden anar o no anar bé. Perfecte, moltes gràcies pels comentaris. S'estava comentant també, en línia d'això que esteu dient, els pressupostos públics i les partides d'aquests pressupostos públics que estan destinades a les col·laboracions entre els centres, entre les institucions i les empreses. Però no s'ha dit res encara del que són els incentius que hi han d'haver-hi dins dels centres de recerca, dins dels centres tecnològics per promoure aquest cercle virtuós que a tots ens agradaria, en el qual els ingressos per la venda a mercat d'aquests productes tecnològics poguessin de la seva vegada finançar la creació i la maduració de noves tecnologies. Com creieu que això s'hauria d'estructurar? A nivell de repartiment dins dels grups de recerca, els investigadors mateixos, com creieu que això s'hauria de fer? Bueno, en nuestro caso, nosotros de cada ingreso que obtiene el centro de investigaciones por comercializar una tecnología, repartimos 1/3 al investigador o a los investigadores que han sido autores de la investigación, 1/3 al grupo del investigador y 1/3 queda para el centro. Entonces, claro, por un lado, ¿por qué hacemos esto? Porque queremos que los investigadores estén motivados para investigar, para transferir y para no irse. Si un investigador ve que de explotar su invención o su investigación pues no recibe nada, pues se va a querer ir del centro y va a querer él explotarlo, irse a una empresa, y entonces empezamos a crear una fábrica de convertir investigadores muy buenos en malos empresarios o en malos, o algunos saldrá bueno, pero otros no. Por otro lado, queremos que se queden y que estén motivados de enfocar su investigación a mercado. Entonces, es una muy buena herramienta hacerlos partícipes del éxito de la explotación de su investigación, pero no hacerlos partícipes del fracaso. ¿Por qué? Pues porque su misión es investigar y él eligió ser investigador y no asumir un riesgo empresarial, por eso se queda. Pero si las cosas van bien, pues tiene una participación pequeña,
pero la tiene. Bueno, de esto sí que se podría hablar mucho y debatir mucho, pero es el modelo nuestro, lo que hemos adoptado internamente con muchas de estas reflexiones que os estoy puntualitzant. Sí, nosaltres partíem d'una base una mica heterogènia en cadascun dels centres, que després es van fusionar a Eurecat. Al final el que van fer va ser allò, generar una metodologia homogènia que és molt similar a la que acaba d'explicar el Javier, amb aquest repartiment. Nosaltres no fem la distinció entre el grup i el centre perquè intentem que els grups d'investigació no siguin grups estancos i tancats, sinó que una de les raons que jo crec que justifica la creació d'Eurecat és la integració veritablement d'equips i de tecnologies, etc. Però sí que hi ha una part que va al o als investigadors i després una altra part que es queda en el centre. Això ho hem acompanyat amb una cosa que abans no havíem pogut formalitzar cap dels centres de forma individual, que és la creació d'un departament de valorització intern a la casa, que són uns senyors, unes senyores, que el que van és aigües amunt a buscar aquells desenvolupaments, fruits a vegades d'un projecte europeu que pensem que poden tenir viabilitat, no només tecnològica, sinó també comercial en el mercat, i traccionen d'aquests projectes, com deia la Gemma, no només aportant visió científico-tecnològica, sinó aportant o intentant com a mínim aportar visió també molt de mercat o de mercat potencial. I aquest departament de valorització intern comença ara a recollir els fruits de tal manera que els investigadors comencen a veure que el terç aquest no és solo teoria, sinó que hi ha alguns projectes que comencen a tenir retorn. Nosaltres incentius als investigadors no en donem pas, però jo diria que el que ens falten són casos d'èxit i m'ha vingut al cap per exemple, un dels experts que venen a donar feedback als nostres participants és el Tom Hockaday, que era el responsable d'ICC Innovation a la Universitat d'Oxford, i deia en el seu cas que van notar un punt d'inflexió quan a l'aparcament dels investigadors van començar a haver Ferraris. És a dir, pensem en gran. Tenim una altra mentora, per exemple, que és una investigadora, que és Tamara Maes, és una de les mentores que acompanya els projectes per donar aquest feedback, i és una investigadora fundadora d'Horizon Genomics, que és una empresa que cotitza en borsa. Per tant, nosaltres no volem convertir bons investigadors en mals emprenedors, per d'alguna forma. Cadascú té la vocació, cadascú ha de fer el seu camí, però com dèiem, ens enfoquem en els projectes i hi ha algunes persones que decideixen acompanyar el projecte, cosa que considero imprescindible, que estiguin des de l'inici, però acompanyar-lo molt més enllà. Per tant, necessitem exemples com a element motivador, més enllà de motivacions o d'elements incentius econòmics, casos d'èxit gran, internacional, de prestigi, de persones que realment ja han fet aquest cicle, que n'hi ha, però potser s'ha de visibilitzar més. Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies a tots. Jo crec que heu donat una visió molt realista, molt de gent que hi està treballant tots els dies i crec que això és molt enriquidor per tots els oients. Però parlant dels oients, a mi m'agradaria veure si hi ha alguna pregunteta que poguéssiu donar. Bon dia, gràcies als ponents per les presentacions interessants. Volia preguntar al representant d'Eurecat, en els ingressos consolidats d'Eurecat del 2016, quin percentatge pesa dins els projectes europeus i quin percentatge la facturació directa a empreses per serveis prestats? Això és la primera pregunta. I la segona seria un model de contracte, diguéssim, estàndard de Fraunhofer, és a dir, la tipologia típica de com s'adreça una empresa alemana Fraunhofer,
li demana que li resolgui una determinada tecnologia i l'acord tipus que s'acostuma a establir. I, per altra banda, quin model té Eurecat al respecte, si és que ha arribat a homogeneïtzar una miqueta aquest element. La primera és el nostre model de finançament i després cada exercici, tenim poca jurisprudència encara, però cada exercici ens podem anar una mica cap amunt o cap a baix, però està molt basat en el model de finançament del Fraunhofer, que és el dels terços famós. Hi ha una part del nostre finançament que és directament no contra projectes, sinó que és finançament de l'administració catalana, aproximadament entre el 25 i el 30% del total d'ingressos ve d'aquesta font. Una gran diferència, i no és, ara no interpretin això com a immodèstia, nosaltres estem molt en contacte amb la gent del Fraunhofer, per suposat, perquè és claríssimament un model d'èxit i de referència. Nosaltres aquests diners els estem, o sigui, el Fraunhofer parlen molt de finançament molt basal per finançar l'estructura. Nosaltres no estem finançant estructura amb això, sinó que estem invertint això en línies estratègiques de R+D amb prescripció industrial. Un terç. L'altre terç són projectes públics però competitius, bàsicament Europa, i un terç que són contractes de sector privat. Aquesta és l'estructura. La nostra vocació a mig termini és que el primer terç disminueixi i que l'últim terç es vagi incrementant. I el d'enmig, el de projectes europeus, per nosaltres no hauria de ser una finalitat en si mateixa, sinó un instrument de finançament per després poder traslladar a les empreses més coneixement, més innovador. Això, per una banda. Per l'altra banda, el que em preguntava dels contractes, i ho ha descrit fantàsticament, perquè hi ha moltes diferències. La primera és que, en part, perquè l'altre dia parlàvem amb gent del Fraunhofer d'això, en part, les empreses van als instituts del Fraunhofer a fer els seus plantejaments de projectes. Nosaltres, malauradament, això encara passa de forma poc recurrent. Les anem a buscar com desesperats. Nosaltres una cosa que abans no fèiem i que ara pot fer Eurecat és que tenim 40 senyors i senyores cada dia trepitjant el terreny anant a veure empreses. Per tant, una primera gran diferència. Ells bàsicament distingeixen entre dues tipologies de projectes en funció una mica del nivell de maduresa de la tecnologia que estan plantejant. Si el nivell de maduresa és bastant inicial, plantegen amb l'empresa normalment un projecte consorciat amb el qual estan assumint de manera participativa determinats riscos i per tant també els resultats també els converteixen, i si no són contractes, el que diem projectes sota contracte. És un encàrrec, jo vull que em desenvolupis un nou model d'aquest tancament o del que sigui, pressupuesto, i l'empresa paga i l'empresa té el 100% dels drets de propietat i d'explotació d'allò. En el nostre cas, ahir ho contàvem, perquè es facin una idea, la nostra factura mitjana, l'import de la nostra factura mitjana als clients és de 6.000 euros. 6.000 euros és molt poquet per fer innovació amb les empreses. Hem de dir que no a això? No, en absolut. Aquí darrere hi ha temes d'assaig, temes de certificació, temes de formació, etcètera, que és molt important per tenir aquests vincles de manera continuada amb el teixit industrial aquell que abans dèiem. Però d'aquests projectes sota contracte encara en tenim poquets, i aquí ens situem al voltant d'uns 20 i pocs mils d'euros. El nostre target hauria de ser incrementar el nombre de clients, però sobretot incrementar el nombre de projectes d'aquestes dimensions. No sé si amb això més o menys contesto. Moltes gràcies, Xavier.
Bueno, doncs jo crec que se'ns ha acabat el temps, ens podríem passar molt més temps parlant, però agrair a tots els ponents i als partíceps que aquesta taula rodona i fins molt aviat.